La nit de por. La nit de por, la nit de por, a principis dels 80, els Goya ja van fer una sèrie de funcions de Vespre de por. Però se va fer en format petit, en Super 8 i en 16 mil·límetres, i no se veia bé. I quan el Vespre de por neix a Manacor, poden dir de forma oficial, va ser l'any 87. L'any 87, la delegació de joventut de l'Ajuntament havia muntat me pareix que era un vespre de rock en aquella pallera, i no havia anat bé, havia estat un desastre. I me varen demanar a veure si podia muntar qualque acte que fos rentable per l'Ajuntament. I va sortir la idea de fer el Vespre de por. El Vespre de por en van fer una d'estat municipal, el primer que es van fer, me pareix que era el febrer de l'any 87, i va ser un autèntic èxit. Se va omplir de gent, va ser una cosa... Els crits i renou, i va anar tan bé, que se'n va fer un altre 2 mesos després. Naturalment, llavors se va decidir que no se faria més perquè l'Ajuntament no podia potenciar aquest tipus d'actes allà on se feien un tipus de cine molt concret, perquè era un cine de classe B, molt bé, cine gore, cine molt sanguinari, molt propi per... Bé, el cine que se feia d'aquella època. I era un tipus de cine que se feia molt pensat que ara directe vídeo, el que se deia un cine directe vídeo, pensat per mercat de vídeo, que la dècada de 80 era un mercat que estava pujant molt. I eren pel·lícules molt senzilles de veure, molt sanguinaris, de crits i renou, i de l'altre que sortien en minifalda i que eren perseguits per un assassí amb una destral, amb una... I va ser un èxit redó. Bé, fèiem les 2 funcions a Manacor i llavors se deixen de fer, i l'any 89, quan en Rafael Montaner i la seva empresa ja fa Cine Goya, 2 anys després, ell retoma una altra vegada, ja fa el testimoni de Vespre de por i les torna a ressuscitar. La nit de por que té tota la culpa, i solo va ser Antoni Ferrer Vallespí, gran aficionat al cine i tot això que vol dir que havien de fer la nit de por, perquè era una cosa que la gent de Manacor demanava. Verdaderament no se va equivocar, va ser un èxit rotund que varen fer cada any, a partir de la fetge de la primera funció, cada any varen fer la nit de por, i era un èxit rotund, perquè començàvem a les 9 i acabàvem a damunt les 5, des de matí, i hi havia gent que se passava les 6 pel·lícules que fèiem. Ell va tancar pràcticament, precisament, en el darrer cap de setmana, en el Vespre de por, amb un Vespre de por. Ell cada any va fer un Vespre de por a Manacor. Però clar, naturalment, des de l'any 89 a l'any 2000, tot havia variat, tot havia canviat. Ja no era el mateix, ja l'època havia evolucionat, els gusts del públic també havien evolucionat. Però bueno, en Rafael cada any va fer un Vespre de por, com a mínim. Inclús hi va haver anys que en va fer 2. I se solien fer el Vespre dels Morts. I la primera funció que varen fer, la setmana antes de començar la funció, ja teníem l'aforo complet, ja no hi cabia. Venien amics a demanar-nos per favor, a veure si la podien donar a vendre un passe pel seu fill, perquè ja no teníem aforo. Eren pel·lícules econòmiques, pel·lícules que havien de reunir una sèrie de condicions. Eren pel·lícules d'un argument molt senzill,
allà on se passava en el sexe, en la sang, en la violència, eren pel·lícules de slasher, d'assassins en sèrie, tipus Viernes 13, tipus La noche de Halloween, tal. Eren pel·lícules el que nosaltres diríem de sèrie B, de sèrie B, molt bé, inclús C. Però bé, no podies fer un cine abarrotat de gent que va a passar bé, a cridar, però no podia fer un cine d'autor, s'havia de fer aquest tipus de cine. Començaven a les 9 del vespre, aproximadament, i que van a les 4 o les 5 del vespre. Nosaltres vam fer el municipal, quan ho vam fer l'any 87, m'apareix que vam donar sangria i llavors van fer xocolata, la segona funció. I va ser, bueno, el cine va quedar fet un desastre. Llavors aquí en Rafael ja va canviar un poc el format i m'apareix que a baix donava també perquè eren xurros, també, però no els podia pujar aquí. Bé, nostàlgia, tot això forma part d'una època que ja ha passat, que ja no existeix, que ja no és. Aquest tipus de funcions ja s'han deixat de fer, ja no n'hi ha lloc. I bueno, naturalment, és un record entranyable, és un record que vulguis o no vulguis, ja forma part de les històries d'exhibició cinematogràfica de Manacor. Sí, era un costum, de darrers 11 anys que se van fer a l'OEA, ja se sabia que el vespre de dia 31 d'octubre, 1 de novembre, aquest vespre era obligació anar al cine, a veure el vespre de por. Però generalment se solia omplir d'adolescents amb ganes de passar bé i de cridar i tal. Una persona que li agrada el cine, que anava a veure una pel·lícula en tranquil·litat i per estar concentrat era impossible, perquè no te deixaven. Era una autèntica explosió era una autèntica guetera, els vespres de por.